El dimarts 25 de maig podeu gaudir als cinemes UGC Cinecité de la pel·lícula Extrems, emmarcada en el cicle de cinema en valencià. Extrems és un drama d'origen català basat en fets reals que mostra a través de diverses històries entrellaçades l'infern d'unes vides que han quedat destrossades. Hijo de puta! Soc la que faig de tu, això? Amb la canalla, tot molt bé, amb el maco, amb les vaques, Sí, és que era així. no sé què. Era així. Avui comences a treballar. Saluda al puto amo, chaval. Te quiero. Qui estaves, cabró? Has de tindre por. I em tractes com un imbècil! Passa't un dia per casa i t'ho explico. Han tingut els sants collons de venir! El meu pare ha mort. Entrem a casa! Entra a casa! És que amb un clic cau tot, s'ensorra tot. I tanquen cinema amb la pel·lícula que ha valgut l'Os de Plata al millor director en el passat Festival de Berlín, A propòsito d'Eli, un thriller fascinant al voltant d'una misteriosa desaparició que reflecteix els problemes socials i polítics de l'Iran actual. ببخشید واسه چی رو دعوت کردی سرخورد؟ من بهش گفتم دعوتش کنم. کسی نیده بره تو آب که عجیبه والا مهمون دعوت کردید از تهران آوردید اینجا نه مشخصاتشو دارید نه اسمشو دارید خیلی صداش میکرد راجب ساکش نیست نرفته باشه. لاغر دیگه آبروشو نبری. به من دروغ نگو نکن دیگم کسافت. این اتفاق قراره بیفته کسی مقصر نیست از این کیه داری میگه فقط نباید بفهمه ما میدونیم برادرش نیست نامزدشه اگه تو بگیم میدونستی یعنی همه ما میدونستیم. برای چی فکر میکنه در Varia, a més de ser l'encarregada d'obrir el passat Festival de Venècia, és una divertida història narrada de manera intel·ligent que recorre els somnis i les aspiracions de 3 generacions d'italians. Des de 1930 fins a 1980 ens posem en la pell d'una família siciliana que passa pel període feixista, per l'eterna postguerra i finalment pels anys 70.